Sílvia. Joan. Albert. Benvinguts! Aquest és el nostre 5è programa i tenim com han convidat a l'Edu Guzmán i a la Eila. L'Edu està educador de les dues residències Font i Sabadell. Aquesta és el carrer Lobert i a Avinguda 11 de setembre. Leila és la treballadora de l'Avinguda 11 de setembre. Soc la psicòloga, de psicòloga. Molt bé. La residència de la Font són centres per la gent que viuen allà. Bon dia. Volíem fer unes preguntes sobre la residència, sobre la gent gran. Molt bé, perfecte. Comencem parlant sobre la residència La Font. Quants anys fa que existeix la residència? Doncs mira, la residència La Font fa ja 32 anys que està a Sabadell. Mare meva. Fa molts anys. Són de les primeres residències que hi havia a la ciutat. Una de les pioneres. Fa molt, Sí, fa molt de temps. I heu anat fent obres per anar modernitzant? Sí, mira, penseu que la residència La Font va començar només amb 18 persones. Era una casa antiga i només hi havia 18 avis. Llavors, amb el temps hem anat creixent i ara ja som gairebé 100. Estem gairebé a prop de la centena, Molt bé. Hem anat ampliant i... Mare meva. Sí. I a poc hem anat creixent, Sí. T'agrada ser director de la residència? Sí, m'agrada molt ser director de la residència. Sabeu per què m'agrada ser director de la residència? Per què? Primer perquè ser director d'una residència involucra moltes feines a la vegada, perquè és molt maco ser director i dir, és el director. Sembla que el director hagi d'estar per sobre de tothom, però a la direcció, a la nostra residència fem de tot. De tot. Quan dic de tot, és de tot. Avui, per exemple, hem anat a l'Heroi Merlin a comprar cosetes que feien falta de manteniment. Uns altres dies, si hem de sortir a fer una volteta amb els avis, doncs de tant en quant també ho fem, no sempre, que està aquí la Ela, fem una mica de tot i és és una feina molt bonica, la veritat. Jo treballo a la residència 1 i estic molt a gust amb vosaltres i m'ha canviat la vida. Molt bé. Doncs estem molt contents, Mireia, que això sigui així, Molt contents. Nosaltres estem molt contents amb tu també, Nosaltres hem de dir que la veritat és que des que tu estàs treballant amb nosaltres, també, sobretot els matins, que són les 3 hores que estàs allà ajudant-nos amb els esmorzars, ens has aportat, sobretot, molta alegria, també, no? I nosaltres molt contents també de tenir-te en l'equip, perquè ets una més de l'equip també, al igual que la Sara, també a Font 2. Quins treballadors hi ha a la residència? Quins? Perdona, quins? Quins treballadors? Sí. Doncs mira, Perfils, no? Perfils vols dir de... Diferents tipus. Doncs mira, som gairebé 50 treballadors. Bueno, 50 treballadores, gairebé, perquè només estem de nois el Xavi, que el Xavi és part de la direcció, juntament amb la Trini, i el David, que és el noi de manteniment, i el Toni, que és un auxiliar, i el Joan Magem, que és el metge. Només som 4 noies a la residència. Tots els altres perfils són noies, que fan una feina divina, i tenim a la Eila, que és la part de la psicòloga, és la coordinadora també del centre. I jo. La Mireia, que també està, que és part de les auxiliars. Tenim els perfils de treballadora social... M'he oblidat el Dani, per cert. El Dani, el fisio... Tenim el noi, tenim a l'Ariadna, que és terapeuta, tenim a la Montse... I la Marta.
la Marta, tenim Treballadora molts social. perfils, tenim molts perfils dintre del centre, la veritat que I la Marga. la Marga, La Magda, la Magda, que és la és coordinadora, encarregada. Sí, tenim molts perfils a dintre del centre, des de metges, doncs això, oficios, auxiliars, L'enfermera, també. infermera... Tenim un ventall molt gran. teniu? Psicòlegs? Soc jo, La psicòloga. la psicòloga. Aquí el psicòloga temps està de- latents. de la residència. Molt bé. I una pregunta, a les habitacions, quan algú es troba malament, teniu els botons d'emergència? Sí, evidentment és imprescindible perquè la persona que estigui a l'habitació, no, si en algun moment no es troba bé, doncs que tingui disponible i molt a prop seu el botó per poder picar el timbre, no? I que en aquell moment les treballadores que estan a la residència doncs, puguin anar a preguntar què passa, o si necessiten alguna cosa, o si podem ajudar en alguna cosa. És imprescindible que hi hagin aquests sistemes, aquests mecanismes. I també ho porten aquí penjat? En aquest cas no és necessari perquè com que en la residència ja tenim treballadores que estan 24 hores del dia, hi ha persones treballant, Molt bé. en cap moment els residents es queden sols. Per tant, diguem que hi ha un acompanyament continu i no és necessari que portin ells cap medalla. Això passa més a domicili, a les persones grans que estan a casa, que estan soles, no? I que poder no tenen aquesta ajuda, llavors sí que és interessant que puguin tenir doncs, aquest mecanisme d'ajuda de poder avisar algú en algun moment donat si els hi passa alguna cosa, no? Sí. I una pregunta, la residència com va començar els seus inicis? Com va estar adaptada o no? Això l'Edi t'ho podrà dir millor, no? Que recorda més els inicis. Doncs mira, la residència al principi doncs, era un centre que no estava pas adaptat. No. No, perquè era una casa molt antiga, no tenia ascensor, llavors, clar, amb el temps vam haver de fer una inversió molt gran doncs, per intentar que tot estigués adaptat. Clar, llavors vam haver de fer un ascensor, vam haver de fer rampes allà on no n'hi havia, vam haver de posar doncs, a les baranes perquè la gent es pugui recolzar per les parets. Clar, tot de reformes i de coses que vam haver d'anar fent poquet a poquet amb el temps. Sí. I de fet, recentment, no només aquesta reforma, sinó que recentment també es van fer reformes noves, no? També per adaptar-nos una miqueta doncs, a les demandes d'avui en dia i que també, doncs, per exemple, puguem tenir els avis una petita cuina, no? Per ells, ja sabem que a nosaltres ens agrada també que els avis participin i que formin part de les activitats del dia a dia, que també tinguin el seu espai, doncs, per ajudar-nos a col·laborar en tasques del dia a dia, rentar els plats, no? Eixugar els gots, aquestes petites coses, oi? Que sempre intentem que també ens ajudin. I demà tindré tu, no, Marta? Demà és divendres. Demà, ja ho comentarem això, demà que tenim reunió. Demà estaràs amb una altra persona. Ja ho comentarem, Això que comentava l'Aila ara és molt important, sabeu per què? Perquè dona l'efecte que quan una persona és gran ja no pot fer res. I això no és així. No. I a vegades a les persones grans poder les tractem com nens petits. I no són nens petits, són persones grans, no? S'ha de normalitzar això. Això vosaltres sabeu, no? Ho enteneu, això, aquesta paraula, oi? Sí. Doncs això és el que intentem nosaltres dintre de la residència, intentar normalitzar que una persona sigui gran no vol dir que sigui petita, sinó que és gran, sí que necessita unes atencions poder diferents perquè a vegades no poden ajupir-se, agafar una coseta o per temes de l'edat, no? Normals, però amb aquestes activitats que intentem fer doncs és per normalitzar, com si estiguéssim a casa, doncs fregar els plats, doncs una persona més normal i corrent. I també que continuïn formant part de la comunitat, no? Vull dir que també que estiguin a la residència no vol dir que no puguem sortir fora i disfrutar de les coses que es fan també, per exemple, al barri, no? O quan fem excursions, que la Zoe i la Mireia també han vingut a alguna de les excursions que organitzem fora de la residència, no? I el pessebre. Quan hem anat a veure el pessebre, no? També. I quan hem fet les sortides pel dia de Sant Jordi, no? Que també ens heu acompanyat alguna vegada. Creiem que també tot això és important. Està molt bé. Ara ens agradaria parlar sobre la gent gran i com els podem ajudar. Quines activitats feu a la residència? Quines activitats? Sí. Doncs mireu, a la residència es fan activitats molt diferents i que és veritat que també amb el temps les hem anat una miqueta modificant i canviant. Les hem canviat sobretot en funció de la demanda, és a dir,
què volien fer els residents, no? Perquè és veritat que nosaltres tenim una proposta molt variada, doncs, per exemple, si oferim doncs, poder fer bingo, que els agrada molt i disfruten molt amb aquesta activitat, fem també doncs, moltes activitats diferents en referències a les manualitats, no? En funció de la temàtica, si arriba a Carnestoltes, si arriba a Sant Jordi, fem també taller de cuina, ens agrada molt perquè és una cosa que a ells els agrada i perquè tenen molt coneixement i també ens ensenyen a nosaltres receptes que se'n recorden, no? I que les podem continuar fent allà a la residència. Fem gimnàsia grupal, faig un taller de quiniela, per exemple, també amb algun resident, perquè són molt futboleros. La majoria del Barça també tot s'ha de dir, I també fem una quiniela en la que tots hi participem, no? I podem opinar i fer el seguiment una miqueta dels partits. I la Mireia. I aquell home que va venir a cantar i que no vaig parar a ballar? També tenim actuacions musicals. Us agrada la música a vosaltres? Sí, molt. Ens agrada molt. Pues als nostres residents també, a qui no li agrada la música, no? I també creiem que forma part del nostre programa d'activitats i que vosaltres també heu vingut amb el grup de voluntaris d'Andy. De mola, sí. Mola. A poder disfrutar d'aquestes actuacions musicals. De fet, també fem tallers en relació a la música, a la musicoteràpia, no? Que també ens ajuda una miqueta a treballar les emocions, a treballar altres capacitats també i són activitats que tenen molt bona acollida. Així com activitats també que estem fent ara amb grups, amb gent jove, amb alumnes, en aquest cas de l'Institut Tarrés, que ens venen a la residència també, fem com un intercanvi que diem intergeneracional. Els alumnes ens expliquen una mica les seves experiències o les seves inquietuds i els residents també els aporten el coneixement, no? Que et dona els anys, l'experiència. Doncs nosaltres ho fèiem el mateix, però amb Sabadell Gent Gran. Ah, molt bé. Anàvem amb el xaloc cada divendres i vam fer música al Gran Mamma Mia, amb balls d'aquella música, vam fer un concurs. Molt bé. I què tal l'experiència? Molt bona. Sí, em vaig fer un avi, que és molt amic meu, que es diu Andreu Ortega, i és molt bona, molt simpàtic, era molt... Que sí, Joan? Sí. I hi havia moltes àvies i feien moltes coses amb... Això del xaloc, què és? Un casal que feu? No, és una escola d'educació especial. Ah, molt bé, veus? Una connexió. Jo a Xaloc no vaig anar, jo vaig anar a les camaretes. Abans era l'escola de Kennedy, l'escola Kennedy fa anys, després va ser Miguel Hernández i ara és Xaloc. Molt bé, quina memòria, Molt bé. I una pregunta, i és que s'ha dit que els agrada el futbol, també heu fet, per exemple, una excursió a algun camp de futbol o alguna cosa? Mira, doncs això ho tenim pendent. És una cosa que tinc. Aquí, al camp de Sabadell, per exemple. Per exemple, no? Que la veritat és que seria molt bona proposta com a activitat, que la recullo perquè, mira, no se sap mai si la podem contemplar. Crec que segurament ho disfrutarien també molts residents. Per exemple, en el camp de Sabadell, no? Hi vaig anar l'altre dia, no? Hi havia navis també que disfrutaven molt. No sé si està adaptat el camp de Camp de Sabadell. Sabadell, el problema que tenim són que hi ha moltes escales. Sí, hi ha moltes escales, sobretot a la zona i al Gol Nord també, i al Gol Sud, un muntó. Sí, és el tema que és complicat, perquè per accedir a les grades sempre has de fer... Van fer obres per pujar asientos, però no està adaptat encara. És una llàstima. Sí. Què creieu que s'ha de fer per millorar la vida de la gent gran? Això és una bona pregunta, Sí. Doncs bàsicament creiem que per millorar la vida de la gent gran simplement el que s'ha de fer és respectar el que la gent gran vulgui en cada moment, no? És molt important que aprenem moltes vegades a respectar la gent que no perquè siguin grans a vegades sembla que ja no serveixin, no? I això no pot ser, no? Perquè no és veritat. No és veritat. En altres cultures se sap que a la gent gran se'ls respecta moltíssim perquè creuen que és on està la font de sabidoria, no? I això és on tindríem que tots fer una mica de força perquè sempre sigui així.
Vosaltres suposo que suposo que tindreu avis, no? Sí. I sabeu que saben molt de tot i sempre els hi pots fer una pregunta, sempre tenen una mica de carinyo per respondre i jo crec que és el respecte, no? El respecte sobretot a la gent gran és una cosa que hem de tenir sempre com a principal valor, tots. Estic molt d'acord amb el que diu l'Edu també, i el respecte i sobretot el mantenir la capacitat de decidir, no? I que decideixin per ells mateixos, que penso que també és un canvi que a nivell general entre tots estem treballant per escoltar-los més i que ells també tinguin la seva veu, no? I que ens puguin explicar i dir què és el que volen ells, no? Si prefereixen poder no ho poden escollir en funció de la situació de cada persona, doncs prendre les decisions, però petites coses del dia a dia, doncs mira, avui em vull posar aquest jersei de color vermell, o avui em vull sortir al pati a prendre el sol, no? I creiem que això és important, escoltar-los, no? Saber què volen en cada moment. Quan un és amo i senyor de la seva vida, no? Tot és com més fàcil, oi? Quan un pot fer i desfer el que vol, oi? Oi que tot és bastant... O us agrada que decideixi sempre per vosaltres, que us diguin el que heu de fer... Decidim nosaltres, hem de decidir. Oi que sí? I si vols veure avui el futbol, doncs ho vols veure, si no vols veure, doncs no el veus, no passa res, oi? Que t'obliguin a fer alguna cosa que no vols fer, no? Doncs això és el principal. Com podem ajudar a vosaltres, la gent gran? Com podeu ajudar-nos vosaltres? A la gent gran, de quina manera? Jo crec que una miqueta la línia el que veníem dient, no? Jo penso que tot comença per les experiències, és a dir, per la gent més pròxima que tenim a vosaltres. Si vosaltres teniu avis o teniu família, no? Gent gran que conegueu, doncs com abans ens ha explicat Sara, oi? Raquel, hi ha tants noms. Doncs el fet de fer aquest voluntariat o de fer aquestes activitats que anàveu allà a la residència i que vas tenir l'oportunitat de conèixer a una persona que inclús encara manteniu l'amistat, no? I que encara podeu, o tens el record de... Sí, encara que no li vagi a veure, doncs jo tinc el record de tots els avis, perquè a nosaltres els avis quan anem moltes vegades ens reconeixen i és molt... I se'n recorden de vosaltres, oi que sí? Se'n recorden de nosaltres. Doncs jo crec que això és molt important, aquestes petites coses del dia a dia, petites coses que podem aportar, no? D'escoltar-los, de tenir aquesta inquietud, no? De dir, mira, doncs, per què no participar en un projecte, com fan també la Mireia o la Sara, no? Que participen o treballant a través del voluntariat, no? I poder tenir l'oportunitat d'estar amb ells, de parlar amb ells, d'aportar també la vostra opinió del dia a dia. Jo penso que això és una cosa molt important, que segur que la gent gran en general sent agraïda per això. Què creus que es pot ensenyar a la gent gran? Què creiem que es pot ensenyar a la gent gran? Què ens pot ensenyar? Què us pot ensenyar? Què us pot ensenyar? Ui, ens pot ensenyar tantes coses. Mira. Ens poden ensenyar moltíssimes coses. A ser pacients, Sí, clar. Mireu, ara us explicaré una anècdota que ha passat amb un home que fa poc, el pobret, es va morir ja perquè ja tenia una edat. Ho sentim molt. Gràcies. Deia Francisco i tenia 100 anys. Què us sembla? 100 anys. I un dia parlant amb aquest senyor, amb aquest home, no? Doncs clar, nosaltres heu de tenir en compte que és una relació molt estreta la que tenim. Som com companys de treball, no? Perquè clar, cada dia estem amb ells, no? Cada dia. Llavors els agafes un carinyo, no? I clar, és difícil, no? Quan una persona se'n va, no? És com, imagina't que cada X temps una persona del teu entorn se'n va de la teva feina, clar, és molt complicat. Sí, bueno. Doncs aquest senyor, amb 100 anys, un dia em va dir que no tenia ganes de morir-se, amb 100 anys, no? Clar, quan un té 100 anys dius... Clar, jo em vaig quedar com una mica parat, com dic. Hosti, amb 100 anys, que no tingui una persona ganes de morir-se, dius, quina força, no?, de voluntat i quina ganes de continuar vivint. I sabeu què em deia aquest senyor? Sempre que em veia?
Em deia, no trabajes tanto. No trabajes tanto, em deia sempre, no trabajes tanto, que quan estés a punto de morir-te no habrás querido trabajar más. Sempre em deia això. I com això, doncs moltes altres coses que a vegades ens ensenyen del dia a dia i ens expliquen coses de les seves vides. Perquè ara fa poc hem començat a fer una cosa que són els Històries de vida. Històries de vida. I aquí la Ela us explicarà, perquè ella n'ha fet moltes històries de vida. Perquè sabeu què fem amb aquestes històries de vida? Doncs els hi preguntem perquè ens interessem per la seva vida, perquè volem saber qui són i d'on venen i què fan. Sí que és que ens vam donar compte que quan venia una persona nova que per primera vegada, doncs sí que és veritat que sempre recollia molta informació de quines malalties tenen, doncs quines necessitats tenen, si necessiten ajuda per vestir-se o quina medicació prenen. Però que és veritat que ens vam donar compte que ens faltava molta informació d'aquella persona, ens faltava conèixer coses molt importants, com per exemple de què han treballat, quina infància han tingut, quines coses li agradaven, quines coses no els agradaven, una mica les rutines i la seva història de vida. És més, no només recollim aquesta informació, sinó que també intentem posar aquesta informació dintre del seu armari perquè tothom pugui veure i pugui saber, tot i que arribi un moment que aquella persona poder no pugui parlar, però que tothom sàpiga quina ha sigut la seva història de vida i que poder es diu Francisca però li agrada que li diuen Paquita, o no li agrada que li deixin la roba mal col·locada, li agrada tenir-ho tot ben recollit, o li agrada escoltar molt la cançó de Dos gardenias para ti. El poder tenir tota aquesta informació ens ajuda d'alguna manera a sentir-nos més a prop i que l'acollida d'aquella persona i l'adaptació també sigui millor. Sí. Doncs els meus avis, els que estan vius encara, són de Portugal. Llavors van enviar la meva mare de petita, després van venir ells, es van casar aquí, a Espanya, el meu avi es va anar a Guinea a fer guerra. Sí, i la meva àvia mentre va tenir la meva tieta i quan va tornar ja i ara està bé, que per cert, aquest 13 la meva àvia farà 76 anys. Molt bé, moltes felicitats, per anticipat. Pues la meva àvia em va ensenyar, quan era petit, després de l'escola, a vegades anava a dinar a casa seva, quan tenia 8 anys o 9, i em va ensenyar sempre a puntualitat, perquè sempre després anava a l'escola, em va dir, jo a dinar i després que anar a l'escola puntual, però no sempre arriba puntual al tio. A l'escola, després ja sempre arriba puntual, que és la meva àvia. Molt bé. Sí. Clar que sí. Perdó, era 77, 77. 77. Ja has fet un any, oi? Sí, bueno. Molt bé. Pues, gràcies Edu i Eila per haver vingut als matins, Andy, i esperem que seguiu fent moltes coses per la gent gran. Molt bé, que sapigueu que esteu convidats quan vulgueu venir a la residència, tots, i us esperem, d'acord? Fins aviat!